L'ampliació del geriàtric de Sant Lluís, que ha crescut amb una segona planta, entrarà en funcionament dia 1 de gener, pràcticament un any més tard del previst. Suposarà la creació de 20 noves places, que passarà de 46 a 66 residents i, per tant, alleugerarà la llista d'espera. De llista d'espera de residència tenim 35 persones a nivell municipal. És a dir que, bueno, el que també intentarem és que siguin les 5 places que s'ocupin primer i després entrin les places de dependència. Una millora que coincideix amb una modificació en la gestió del servei que canvia de mans. Ho durem a adjudicació per ple i l'empresa que se li ha fet la proposta d'adjudicació és Cerveo, que ja també du la gestió del geriàtric de Mercadal. El preu del nou contracte pel geriàtric i el centre de dia és de poc més de 10 milions d'euros per als pròxims 5 anys i inclou millores, es reforça la plantilla amb 2 nous professionals, s'amplia l'horari del centre de dia que obrirà també els dissabtes de 9 a 5 del capvespre, tots els menjars estaran supervisats per un nutricionista i els residents sortiran a passejar fora del geriàtric mínim una vegada cada 15 dies.